El 25 de novembre hem d'anar a votar. Sé que encara hi ha molta gent que no té decidit el seu vot. Sé que encara hi ha molta gent que dubta, que no sap quina opció és la millor. Jo vull dir-los, en primer lloc, que ens juguem molt, que pensin que el vot del 25 de novembre és molt important. No són unes eleccions autonòmiques qualsevol. Ens juguem el sortir de la crisi, però també ens juguem que no ens separin de la resta d'Espanya i que ningú ens porti a un camí cap a la independència i cap al trencament i la divisió de la societat catalana. Per això vull dir-los que per sobre de diferències ideològiques, el vot al Partit Popular és el més útil perquè hem demostrat que hem tret a Catalunya i a Espanya de la crisi. Ara estem prenent decisions difícils, dures, ho sé, però que són necessàries, com altres països d'Europa, per poder crear ocupació en el present i en el futur. Us demano que el Partit Popular és l'únic que pot treure a Catalunya de la crisi. El senyor Mas ni en parla, està obsessionat amb la independència i també el Partit Popular és l'únic que pot evitar que Convergència i Unió ens porti a una independència, a una separació de Catalunya de la resta d'Espanya. Per això us demano, penseu molt bé el vostre vot, perquè no es pot perdre cap vot i perquè el vostre vot és molt important.